2, 1. Vuit caixes col·locades. Aquesta no està massa ben posada. Aquesta última no està massa ben posada. Ara! Ara! Ho quitem tot. Un minut. 10 caixes. Sí. 12. Molt bé, molt bé. 30 segons. Segons. 14 caixes. Hola, bien. Ahora. 10 segons. 5, 4, 3, 2, 1. Un fort aplaudiment. 14 caixes. Molt bé, un aplaudiment per Xavi.